Ser o no ser una nena? Aquesta és la qüestió. Hola, bona tarda. Jo, de petita, era una nena. Ara sóc una dona. Quan era petita, a mi m'agradava ser una nena. Mai m'havia qüestionat si era millor ser nen o ser nena. Bé, una vegada sí que m'ho vaig pensar. Quan estàvem en un sopar de Nadal i de sobte tots estàvem asseguts a taula i va arribar l'hora de recollir. I sabeu qui es va aixecar a recollir tots els plats que hi havia a la taula? Les dones i les nenes. Els nens i els homes es van quedar asseguts. Llavors em vaig enfadar i vaig dir, això no és just. Si jo m'aixeco a recollir, per què no s'aixeca el meu germà? O el meu tiet? O el meu pare? I en aquest moment sí que vaig pensar que potser sí. Potser sí que era millor ser un nen que una nena. Però per sort, nosaltres, aquí en el nostre poble, a Catalunya, hem canviat moltes coses. I ara els nens i les nenes, bé, potser encara hi ha moltes diferències, però cada cop n'hi ha menys i cada vegada són més iguals en drets, que diferents ho som, Però hi ha parts del món on aquestes diferències entre la igualtat entre nens i nenes és molt gran. Per això aquesta tarda us vull presentar tres nenes que viuen en altres indrets del món. Comencem el viatge per l'Índia? Sí? Mireu, aquest és el món. El món és molt gran. I l'Índia està aquest extrem d'aquí. I aquí, a l'Índia, viu l'Anju. L'Anju és una nena que ara té 10 anys. Viu en un poble molt petit. I no viu en una casa com les que coneixem nosaltres, un pis o una casa d'aquestes amb teulada, no. Viu en una barraca, que és com una cabana feta de troncs i de fustes. I viu amb la seva mare, el seu pare, les seves 4 germanes i el seu germà. Viuen tots en aquesta barraca. L'Anju, en el seu poble, no tenen hospital ni metges. De fet, l'Anju mai ha anat al metge. Quan es refreda, és la seva mare que la cuida. I l'escola? Bé, l'escola queda una miqueta lluny. Quan era més petita, l'Anju sí que hi va anar a l'escola. Però ara que ja té 10 anys, ja no hi va. Ara es queda a casa a ajudar a la família. Al matí treballa en el camp i a la tarda cuida dels germans petits. El seu germà sí. El seu germà, que és nen, encara va a l'escola. Ell seguirà els seus estudis fins que pugui, fins a la universitat, potser. Però per les nenes és diferent. Sí, perquè les nenes només fan els primers cursos fins que tenen 12 anys i després, pam, han d'ajudar a casa, cuidar la família i casar-se. Sí, a la Índia encara hi ha nenes que es casen sent nenes. I no ho decideixen elles, no és que els agradi casar-se, no. És la seva família que ho decideix. Els seus pares busquen un marit per casar-la. I a vegades aquest marit és un senyor gran i amb bigoti i amb barba, Uf, molt més gran que ella. I sabeu què? Les famílies han de donar uns diners a la família del marit. Clar, i per això les famílies no volen tenir nenes, només volen tenir nens. I clar, quan les nenes es casen, doncs ja no poden seguir estudiant, no poden anar a l'escola, no poden tenir una feina, no poden guanyar diners, i sempre depenen dels diners que guanya el seu marit. I a casa, la casa la cuiden les nenes. Però sabeu qui mana? Els homes. Us sembla just, això? A mi no em sembla just. Però l'Anju és una nena molt llesta. Sabeu què significa el seu nom? El seu nom significa algú que viu al cor. I l'Anju sempre, quan se'n va a dormir, explica contes a les seves germanes. I els explica 2 contes tradicionals de l'Índia que a ella li donen coratge i esperança perquè algun dia aquesta situació canviï. Voleu que us els expliqui? Sí? Mireu, el primer conte que us vull explicar, el conte de l'Anju, parla una miqueta del seu nom i parla del poder que tenim els homes i les dones. Fa molts i molts anys, a l'Índia, hi havia molts déus. El déu més poderós de tots era el déu Brahma. El déu Brahma governava sobre tots els altres déus. I a baix de tot hi havia els homes i les dones, que si bé no eren déus,
sí que tenien poders igual que els déus més superiors. Però els homes i les dones, amb els seus poders, no sabien utilitzar-los. És a dir, que els utilitzaven molt malament. Sempre els utilitzaven, doncs, per fer la punyeta als altres, per enriquir-se, per trencar coses. Eren una mica maldestres. Així que un dia el rei, el déu Brahma, es va enfadar molt amb els humans i va decidir que els hi trauria tots els seus poders. I sabeu què va fer? Va treure tots els poders als homes i va convocar tots els altres déus per decidir on els amagarien. Els homes i les dones han estat molt irresponsables, no han sabut aprofitar els seus poders i ara els hi he tret tots, però els he d'amagar perquè no els tornin a trobar. Digueu-me, on creieu que podria amagar aquests poders? Va dir Brahma als altres déus. Oh, gran divinitat Brahma, jo penso que podria amagar aquests poders a sota la terra, ben al fons de la terra perquè no els trobin mai. Això no és mala idea, va dir Brahma, però els humans són molt tossuts i segur que furgaran i faran tants forats a la terra que semblarà un formatge. I al final acabaran trobant-nos. No em sembla bona idea. Un altre déu es va aixecar i va dir: Oh, gran déu Brahma, he estat pensant i podríem amagar aquests poders al fons del mar. Allà segur que no el trobarien els humans. Al fons del mar? Potser és ben pensat, això. Però els humans són tan llestos que serien capaços d'inventar una màquina que anés pel fons del mar i al final segur que també els trobarien. Oh, Déu Brahma, i on podem amagar aquests poders? Sí, digueu, on no el trobaran mai els humans? El Déu Brahma es va quedar rumiant. On no miren mai els humans? On els humans no busquen mai? Quin és l'amagatall perfecte? I llavors, al déu Brahma se li va acudir un lloc on els humans no miren mai. Sabeu on els humans no s'atreveixen a mirar? O on? El seu cor. Amagarem aquests poders dins del seu cor i d'aquesta manera no els trobaran. I així va ser. El déu Brahma va amagar els poders divins al cor dels humans. I com els homes i les dones els fa tanta por mirar-se cap endins, mai més els han tornat a trobar. I conte contat, aquesta història s'ha acabat. L'Anjo li agrada aquesta història perquè parla del seu nom, aquell que viu a dins del cor. Però encara n'hi ha un altre que li agrada més, perquè parla de la felicitat. La felicitat, la felicitat que a vegades ens costa, trobar la felicitat. A vegades ens llevem i sempre passem el dia queixant-nos i som molt queixosos. Però, en canvi, l'Anjo sempre està feliç, perquè coneix el secret de la felicitat. Diuen que fa molts i molts anys, a la Índia, hi havia una regió que era governada per un rei. I aquest rei tenia 3 fills. Els 3 fills eren nois forts, generosos, bons, intel·ligents, tots prou capaços de convertir-se en el nou rei. Per això el pare tenia dubtes de a qui dels 3 donaria la corona. Un dia se li va acudir proposar-los un joc. Fills meus, he estat pensant i no sé pas a qui de vosaltres us cediré la corona. Per això he pensat que haureu de passar una prova. Qui aconsegueixi portar-me la camisa d'un home feliç es convertirà en el nou rei. I com que tu, Rebent, ets el més gran, seràs el primer a intentar-ho. El germà gran, que es deia Rebent, va pensar: la camisa d'un home feliç. On podria trobar la camisa d'un home feliç?
A la part alta de la ciutat viuen la gent més rica, els més poderosos, els comerciants, els que tenen molts diners, els famosos, els futbolistes, els polítics. Segur que aquesta gent que té tants i tants diners són feliços. Així que ho aniré a buscar. I el rebent se'n va anar cap a la part alta de la ciutat i va començar a trucar a la porta de tota aquella gent tan rica i famosa. Toc, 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 toc. Qui mana? Busco un home feliç. Per casualitat aquí n'hi ha algun? Aquí no hi ha ningú feliç, aquí només hi ha tristesa, tristesa i tristesa. Ah, vaja, quina mala sort. Va trucar a una altra porta. Toc, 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 toc. Qui mana? Busco algú que sigui feliç en aquesta casa? Feliços? Aquí no hi ha ningú feliç, estem tot el dia emprenyats els uns amb els altres. Vaja, i així va anar trucant de porta en porta, una darrere l'altra, i en cap d'aquelles cases de gent tan rica i tan poderosa va trobar la felicitat. Així que se'n va tornar cap al seu palau i li va dir al seu pare: «Pare, he fracassat, no he trobat ni una sola persona feliç entre els barris alts de la ciutat. Així que dono oportunitat al meu germà a veure si té més sort». El germà mitjà es deia Samir i el Samir va pensar: molt bé, molt bé, molt bé. Si entre els rics no hi ha ningú feliç, ja és ben bé allò que diuen que els diners no donen la felicitat. Llavors, què és el que dona la felicitat? Oh, potser la saviesa. Buscaré entre les persones sàvies d'aquesta ciutat i segur que entre ells trobaré algú feliç. Així que va anar a trucar a la porta dels més savis, els mestres, els il·lustres, els escriptors, els artistes, els filòsofs. Toc, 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 toc. Qui mana? Busco alguna persona feliç en aquesta casa? Aquí tenim moltes coses en les que pensar, no tenim temps de pensar en la felicitat. Vaja, provaré aquesta altra, a veure. Toc, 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 toc. Ui, què voleu? Busco algú feliç en aquesta casa? La felicitat! La felicitat està sobrevalorada! Doncs sembla que aquí tampoc no hi ha ningú. Així que el germà mitjà se'n va tornar cap al palau, també fracassat. Pare, per molt que he buscat entre les persones més sàvies i més artístiques de la ciutat, no he trobat ningú que sigui feliç. Així que li passo el torn al meu germà petit. El germà petit, que es deia Duemé, va pensar: a veure, el meu germà gran ha anat al barri dels rics i poderosos i no ha trobat la felicitat. El meu germà mitjà ha anat al barri dels savis i els artistes i tampoc ha trobat la felicitat. I què em queda per mi? En Duemé anava pensant on aniria a buscar aquest home feliç. I mentre ho pensava, va començar a caminar. I a caminar, i a caminar, i a caminar, fins que va sortir més enllà dels límits de la ciutat. I va començar a travessar uns camps. I en aquells camps es va fixar que hi havia un pagès que treballava al camp. Estava llaurant la terra, tot tranquil, mentre xiulava i cantava una cançó. El Duemé el va observar. Com treballava, com xiulava, com cantava. De tant en tant s'aturava i mirava el sol. Escoltava els ocells, somreia, reia. El Duemé es va acostar a aquell pagès i el va cridar: bon home, que li puc fer una pregunta? Oh, i tant, ves, clar que sí que me la pots fer. El Duemé li va preguntar: per casualitat, és vostè feliç? De sobte, els ulls del pagès es van il·luminar. El somriure es va obrir i es va fer lluminós. I li va dir: feliç? I per què no ho hauria de ser? De veritat que és vostè feliç? I tant, tinc tot el que necessito. Mira,
terra per llaurar, que em dóna verdures. El sol que surt cada dia em dóna escalfor. Tinc aire fresc per respirar i tinc una família a casa. És que es pot desitjar res més? Ah, que li faria res donar-me la seva camisa? La meva camisa? Sí, la seva camisa. Però és que jo no en tinc de camisa. El germà petit, el Duome, havia trobat un home feliç i resulta que aquell home feliç no tenia camisa. Se'n va anar cap al seu palau i li va dir al seu pare: «Pare, he fracassat». «No has trobat a cap home feliç?» «Sí que n'he trobat un, però resulta que l'home feliç no té camisa». Sí, i conte, aquest també s'ha acabat. I sabeu per què li agrada a l'Anjo? Perquè aquest conte li recorda que la felicitat es troba en les coses més senzilles. Bueno, ja ho veieu. A la Índia hem conegut a l'Anjo i ara m'agradaria anar a un altre país. Un altre país que està lluny de la Índia, està gairebé a l'altra punta, a Mèxic. Aquí el tenim. I aquí tenim una noieta que es diu Itzel. Itzel significa l'arc de Sant Martí. A la Itzel li agrada molt el seu nom. I li agrada molt ser nena. I li agrada molt vestir-se ben bonica i pentinar-se. Però no sempre ho pot fer, no. Perquè mireu, la Itzel viu a Mèxic en un lloc que es diu les muntanyes de Guerrero. I en aquestes muntanyes doncs hi ha pobles dispersos, pobles petits i pobles molt, molt pobres. I passa una cosa terrible en aquestes muntanyes. I és que les nenes, a vegades, s'han d'amagar dins dels forats. Sí, sobretot les nenes boniques. I per què les nenes boniques s'amaguen dins dels forats? Doncs perquè a vegades els criminals... Sabeu què són els criminals? Els criminals són aquella gent que fan coses molt dolentes, com per exemple robar, matar, vendre droga... Són gent amb molt males idees. I com que tenen molt males idees, a vegades els criminals van en aquests pobles de les muntanyes de Guerrero i roben a les nenes. Sí, les segresten, se les emporten i les converteixen en esclaves. Per això, les mares no volen que les seves nenes estiguin maques. No, més aviat millor si són lletges. Sí, i sabeu què fan? Els hi tallen els cabells tots així, molt curts i molt despentinats. I agafen les dents i els hi pinten de negre. I després els hi pinten la cara tota plena, bruta de sutge. Perquè els criminals no vegin que aquelles nenes són boniques. I quan senten que un jeep o un cotxe s'acosta, li diuen a les nenes: «Amagueu-vos, amagueu-vos dins dels forats». I elles s'amaguen. Perquè, clar, tothom sap que si un dels criminals roba una nena, la mare no hi podrà fer res i no la tornarà a veure. Per això l'Itzel moltes vegades no pot fer-se la seva trena ni rentar-se la cara, perquè ha d'amagar-se dins un forat. Tot i així, l'Itzel té esperança, perquè el seu nom, que significa l'arc de Sant Martí, li recorda l'ocell quetzal. L'ocell quetzal és molt important a Mèxic. És un ocell sagrat i significa llibertat. L'Itzel creu que l'ocell quetzal li pot portar a ella mateixa la llibertat. I per això li agrada tant una història que explicaven els antics maies. Els maies eren el poble que originàriament vivia a Mèxic. Els maies explicaven la història de l'ocell Pujuy. L'ocell Pujuy ara és l'ocell quetzal. És el mateix, però els maies li deien Pujuy. Diu aquesta història que fa molts i molts anys el gran esperit de la terra va reunir tots els ocells i totes les aus per decidir quin d'ells havia de ser el rei o la reina. Tots els ocells i les aus estaven molt emocionats i nerviosos i es van reunir tots en una plaça, allà amb una piuladissa d'ocells, un xivarri, un aleteig, uns parloteig que feien els papagats i les cotorres. Tots estaven cridant i parlant alhora, quan de sobte el petit rossinyol es va ficar al mig de la plaça i va començar a cantar. Piu, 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 piu.
rossinyol, que tots sabem que té la veu molt fineta i molt bonica, va cantar una cançó que va deixar tothom en silenci. L'observaven encisats i quan va haver acabat tots aplaudien amb les ales. Bravo, bravo, rossinyol, ho has fet molt bé. Llavors el rossinyol, envalentonat, va dir: jo penso que potser la reina o el rei de les aus hauria de saber cantar molt bé. Així que potser jo, encara que sigui petit, podria ser el rei de les aus. Però llavors l'àliga, que s'ho mirava des de dalt d'un arbre, va obrir les seves ales i va baixar en picat fins al mig de la plaça. Fum! Quan es va plantar allà, va mirar totes les aus i els va dir: sens dubte el rossinyol ha cantat molt bé, però el rei o la reina de les aus ha de ser una au gran i poderosa com jo, l'àliga. Oh, tots els ocells es van quedar en silenci. Potser sí, l'àliga era molt forta i molt poderosa, potser sí que havia de ser la reina dels ocells. Mentrestant, el papagai pensava: oi, les meves plomes són molt boniques. Així que va sortir enmig de la plaça i va començar a parlar. L'àliga és molt gran. Sí, el rossinyol canta molt bé, però jo tinc unes plomes molt boniques. I sens dubte un rei ha d'estar ben vestit, no trobeu? Jo tinc un vestit molt bonic. Mentre el papagai parlava, hi havia un ocell que s'ho mirava tot en silenci. Era el paó reial. Anava pensant: sens dubte, un bon rei o una bona reina ha de tenir una veu bonica i ben entonada. Ha de ser gran i fort i ha de tenir un bon vestit. Jo tinc una veu fina i sé cantar. I a més sóc gran. Però les meves plomes no acaben de ser boniques. Què podria fer? Si reunís aquestes 3 característiques, segur que em convertiria en reina. Ah, sí. El paó real llavors es van recordar del seu amic, el petit Puhui. L'ocell Puhui té les plomes més boniques que jo he vist mai. Van a parlar amb ell. Oh, Puhui, si us plau, et vull demanar un favor. Per què no em deixes les teves plomes per fer-me'n una cua ben bonica i així convertir-me en rei? Te les tornaré quan ho hagi aconseguit, d'acord? L'ocell Puhui, que era molt bo i generós, va voler ajudar el seu amic, el paó real, i es va treure totes les seves plomes i les va donar perquè el paó es fes una cua. Pobre, es va quedar tot desplomat, congelat i escanyolit en un racó amagat perquè ningú el veiés així. Mentrestant, el paó real es va confeccionar una cua amb totes les plomes de l'ocell Puhui, una cua llarga. I amb aquesta cua va entrar al mig de la plaça i quan va ser al mig va començar a cantar. I mentre cantava va aixecar les plomes de la cua i les va desplegar en un ventall preciós. Uau! Totes les aus i tots els ocells estaven admirats perquè el paó real cantava bé, tenia un plomatge preciós i a més era gran i imponent. Ràpidament el gran esperit de la terra va començar a aplaudir. Bravo, bravíssimo! Sens dubte, paó real, has estat el candidat més exquisit i refinat, així que t'hauríem de donar la corona i convertir-te en rei de les aus. El paó real no s'ho podia creure, ho havia aconseguit. Tots els ocells venien a felicitar-lo, tothom li deia que bonic que estava, que quina cua més bonica, i ell, inflat d'orgull, somreia per aquí i per allà i s'anava fent selfies. Bé, potser selfies no, perquè els maies no es feien selfies, però com si es fes selfies. I mentre estava allà, tot inflat d'orgull, sabeu de qui es va oblidar? Doncs del petit ocell Puhui, que estava amagat en un racó tremolant de fred perquè no tenia ni una ploma, i es va oblidar que havia de tornar-li les seves plomes. Mentrestant, el gran esperit de la terra va mirar i va trobar que de la cua del paó s'havia desprès una ploma. La va agafar i la va observar atentament.
Aquella ploma li recordava no sé què. Aquella ploma l'havia vist abans. On havia vist aquella ploma? L'ocell Pucui! L'ocell Pucui tenia aquelles plomes! Llavors va cridar el Paó. Paó, un moment! Aquesta cua, d'on l'has tret? Tu abans no la tenies. Me l'he fet jo mateix. I aquestes plomes, de qui són? Aquestes plomes, sí, no són pas teves. Sí, meves d'aquella manera. Has agafat les plomes de l'ocell Pucui per fer-te aquesta magnífica cua? No, no les he agafat, ell me les ha deixat. Però llavors has fet trampes. T'hauré de castigar. Oh, gran esperit de la terra, no em tragueu aquesta cua tan bonica, si us plau. No, no et trauré la cua. És més, te la deixaré perquè recordis sempre el que has fet. Però et trauré una altra cosa. Et trauré la teva bonica veu. I en lloc d'aquesta veu et posaré uns crits que cada vegada que obris el bec, tothom es pixarà de riure. I sí, el Paó Reial va perdre la seva veu. I cada vegada que volia cantar, sortia un so més o menys així. I tothom que l'escoltava es pixava de riure. Sí que tenia una cua bonica, sí, però la seva veu, gens. I mentrestant, què va passar amb el petit ocell Pucui? Doncs que tots els ocells i totes les aus van voler ajudar-lo. I tots van regalar una de les seves plomes a l'ocell Pucui perquè es fes un vestit nou. I és per això que el plomatge de l'ocell Pucui és fet de molts colors i sembla un vestit fet de pedaços. I de Mèxic ens n'anem altra vegada a fer un viatge fins a l'altra punta perquè ens n'anirem fins aquí, fins a la Xina. Ui, la Xina. Ara tots coneixem, la Xina. Ens ha quedat clar que després d'aquest coronavirus sabem tots on està la Xina. Molt lluny. I també sabem tots que a la Xina hi ha molts xinesos i xineses. 1.200 milions de xinesos aproximadament. I encara en serien més, Encara en serien molts més si fa uns anys el govern de la Xina no hagués fet una cosa. En deien la política del fill únic. Sabeu què vol dir la política del fill únic? Doncs que cada família només podia tenir un fill o una filla, però només un. I passava una cosa, que, com hem dit, les nenes estan menys valorades que els nens. Jo no sé per què, però en moltes parts del món es pensa que és així. Doncs a la Xina també. Durant molt de temps, a la Xina, quan les famílies només podien tenir un únic fill, si el fill que naixia era una nena, a vegades l'abandonaven. Sí. I així va passar que durant molt temps va haver-hi moltes nenes xineses que havien estat abandonades. Per sort, la nena que us vull presentar no li va passar això. Per sort, la Minghi va néixer en una família que no li importava si era nen o nena. Així com va néixer se la van estimar moltíssim, sobretot perquè sabien que la Minghi seria la seva única filla i que no tindria ningú més. Sabeu què significa Minghi? Significa astúcia. Astúcia és allò que tenim els humans quan fem servir molt el nostre cap, quan som llestos, quan sabem observar i sabem decidir les coses bones que van bé per nosaltres. Això és l'astúcia. Doncs la Minghi és molt astuta, molt llesta. Mireu, els seus pares, la família Guan, quan van saber que era una nena, es van posar molt contents. Però també sabien que la seva vida seria més difícil que la d'un nen. Per això es van esforçar molt perquè la Minghi fos la millor. I llavors li van començar a fer classes d'anglès. I ara, que té 10 anys, parla anglès perfectament. Li van posar un professor de piano. I ara, que té 10 anys, sap tocar el piano perfectament. També li van ensenyar a escriure escriptura tradicional xinesa, que és molt difícil. I sap escriure perfectament. Va aprendre informàtica, va aprendre un munt de coses. Però clar, estudiava tant i tant per ser la millor que no li queda temps per jugar. I fins i tot quan és temps de vacances, que l'escola tanca, doncs la Minghi no fa vacances.
També fa estudis d'estiu, estudis a l'hivern, estudis a l'estiu, i així no té temps de res, no té temps de ser una nena. Però clar, a la Xina hi ha tants milions de nens i nenes que els seus pares pensen que ha d'estudiar i estudiar i estudiar per ser la millor, per aconseguir una bona feina, per ensortir-se'n i tirar endavant. Però la Ming-Hi, sabeu què passa? Que no vol ser la millor. Ella només vol una cosa. Vol ser ella mateixa. Vol ser una nena. I per això li agrada molt un conte que li explicaven de petita. Una antiga llegenda xinesa, que parla d'una princesa. Sí, però no era una princesa com totes les princeses, no. Diuen que a la Xina hi havia una regió on governava un gran emperador. I aquest emperador tenia una filla, la princesa Xim Xim. I la princesa Xim Xim havia sortit una mica estranya, perquè a la princesa Xim Xim no li agradaven els vestits de seda, i no li agradaven els balls, ni les recepcions, ni mirar prínceps. Bé, totes aquestes coses que diuen que han de fer les princeses. No, a la princesa Xim Xim el que li agradava era banyar-se al riu, era córrer pel camp, era saltar en cavall, jugar amb els gossos, anar a treure els animals. Bé, li agradava tot el que fos estar en contacte amb la natura. I estava tot el dia jugant fora del palau. El seu pare, el rei, la veritat, pensava, quina princesa més estranya que m'ha tocat, Mira que n'hi ha princeses pel món, i la meva és la princesa menys princesa que podia tenir. Però bé, en fi, és la meva filla i me l'estimo, tal com és. Bé, m'agradaria que fos d'una altra manera, però... I van anar passant els anys, i un dia el rei va decidir que era hora de casar la Xim Xim. Oh, Xim Xim, filla meva, és hora de buscar-te un bon marit per casar-te. Així que he estat buscant entre les persones més influents de la ciutat i he trobat 3 candidats. La Xim Xim va posar una cara llarga. Casar-se? Però qui ha pensat en casar-se? El primer candidat que et proposaré és un comerciant molt ric i pròsper. Té moltes botigues, molts diners, molts vaixells. Ah, sí? I com es diu? Oh, el senyor Polit. El senyor Polit, vaja. I qui més hi ha? Oh, tinc un altre candidat, un guerrer fort, que és molt soldat, molt d'aquests que fan la guerra, Sí. I com es diu aquest guerrer? El guerrer Barrim Barram. Ah, i no hi ha ningú més? Ah, sí, en tinc un altre. Tinc un senyor molt poderós, molt influent, molt polític, Aquest té molta influència sobre la gent. I aquest com es diu? Oh, sí, aquest és el senyor Xun-Li. El senyor Xun-Li, vaja. Pare, doncs, la veritat és que no sé per quin decidir-me, Ah, però tots 3 estan molt bé. Vinga, el Barrim Barram, el Xun-Li, el Polit, quin et quedes? Ah, mira, he tingut una idea, pare. Triaré aquell que em porti una rosa blava. Però Xim-Xim, tothom sap que roses blaves no n'hi ha, filla meva. Jo vull una rosa blava, i si no em porten una rosa blava, no m'hi casaré pas. Ui, aquesta nena que és tossudeta, jo no sé pas d'on ha sortit. Molt bé, Xim-Xim, ja els hi diré que et portin una rosa blava. El rei va parlar amb els 3 candidats. El ric comerciant Polit, el gran guerrer Barrim Barram i el poderós Xun-Li. I els 3 van sortir a Rodamont a veure si trobaven una rosa blava. Mentrestant, la princesa anava passant el temps fent allò que li agradava, doncs córrer pels camps, jugar al riu, mirar les estrelles, tirar pedres al llac, fins que un dia va tornar un dels candidats, el gran guerrer Barrim Barram. Ah, diu que m'ha portat una rosa blava, senyor Barrim Barram? T'he portat una rosa blava, la rosa blava més preciosa que he trobat. Està dins d'aquesta capsa.
El gran guerrer Barrim-Barram va donar una caixa a la noia i la princesa la va obrir i de dins hi va treure un gerro de porcellana molt bonic, sí, que tenia dibuixada una rosa blava. La princesa se'l va mirar. Oh, és un gerro molt bonic i anirà molt bé per posar-hi la rosa blava que he demanat, Au, adéu. Ai, adéu, princesa Xim-Xim. I el guerrer Barrim-Barram se'n va anar pel mateix lloc per on havia vingut. Així que van anar passant els dies i la princesa Xim-Xim podia gaudir de la vida, córrer, riure, jugar, llegir, saltar. Però al cap d'un temps va tornar del seu viatge el ric comerciant Pulit. Oh, princesa, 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 us he portat la rosa blava més exquisida que he trobat. Aquí, en aquest cofre, la trobareu. En Pulit li va entregar un cofre i la princesa el va obrir. A veure... a dins hi havia, sí, una rosa, però estava feta de joies. La tija era de plata, les fulles eren d'or i els pètals eren safirs. Senyor Pulit, és una joia molt, molt bonica, Molt exquisida i segur que li ha costat molts diners, però certament no és una rosa blava. Així que, moltes gràcies i adéu! La princesa es va desfer del segon candidat i va seguir la seva vida, tal com la feia. Estudiava, llegia, corria, saltava, jugava i era feliç. Fins que va tornar el tercer candidat, el poderós polític Xuling. Princesa Xim-Xim, us he aconseguit la rosa blava que demanava. Aquí la teniu. La princesa se la va mirar. Semblava una rosa de veritat. A veure... I era blava, sí, però un moment, hi havia alguna cosa estranya. La princesa la va olorar. Ai, què és això? Però si fa olor de pintura! Heu pintat aquesta pobra rosa? Només una miqueta. Sou un inconscient, que no veieu que una abella s'hi podria enverinar. Au, llanceu-la a les escombraries i no us vull veure més. Adéu! S'havia desfet dels 3 candidats. Oh, visca! Així que ja podia viure tranquil·lament. Però llavors va passar una cosa molt estranya, que no esperava per res la princesa que li passés. I és que un dia, passejant pel mercat, va conèixer un trobador. Sabeu què és un trobador? Doncs és una persona que toca música, canta cançons, explica contes, narra llegendes. I el trobador va encisar aquella princesa. Se'l va quedar mirant, el va quedar escoltant i de sobte la princesa va saber que hi havia un fil que la lligava a aquell noi. I el trobador la va mirar als ulls i va saber que hi havia un fil que la lligava en aquella noia. Així que es van conèixer i es van fer amics i van començar a fer coses junts, a passejar, a mirar les estrelles, a llegir, anaven al teatre, escoltaven cançons, ballaven. I al cap d'un temps van decidir que potser estaria bé casar-se. Però esclar, el trobador li va dir: princesa Xim-Xim, i com ho farem si jo no trobo cap rosa blava per donar-vos? Tu no t'amoïnis, vine demà a veure el meu pare i ja veuràs com ho arreglarem. El trobador va mirar en el seu jardí, va veure unes margarides i va dir: bé, portarem un ram de margarides. Va agafar unes margarides blanques i se'n va anar cap a Palau. El primer que es va trobar va ser un soldat. Vinc a demanar la mà de la princesa Xim-Xim. El soldat es va mirar les margarides. Segur? Sí, segur. Endavant! Quan el noi va estar davant del rei i la princesa amb el pom de margarides, el rei se'l va mirar. I què voleu? Volia demanar la mà de la princesa Xim-Xim. El rei anava a dir alguna cosa, però llavors la princesa Xim-Xim va dir: quines roses blaves
quina olor més bona que fan! Són les roses blaves més precioses que he vist mai. El rei es va mirar la seva filla, estupefacte, però el soldat es va mirar al rei i li va dir a l'orella: però això són margarides. I el rei li va fer: xxxt! Em sembla que la meva filla ens ha enredat a tots, però per fi la casarem. Au, a callar! I així va ser com la princesa Xim-Xim es va casar, sí, però amb qui ella volia i sense canviar la seva manera de ser. I per això aquest conte li agrada tant a la Ming-Hi, perquè la princesa Xim-Xim era qui ella volia ser. I també li agrada perquè ella sap que en algun lloc hi ha algú que l'espera, més enllà d'aquest fil. Perquè hi ha una llegenda a l'Índia i a la Xina molt bonica, que parla de l'avi de la lluna. L'avi de la lluna, des de la lluna, des del cel, cada vegada que neix un infant, lliga un fil vermell al seu canell. I aquest fil vermell, que és molt llarg, molt llarg, molt llarg, l'avi de la lluna el va lligant al canell de totes aquelles persones que seran importants en la vida d'aquest infant. I d'aquesta manera, des de la lluna, l'avi contempla com l'infant creix i a poc va costant aquelles persones i les va fent cada vegada més properes. Les persones, el pare, la mare, els tiets, els avis, els amics, però n'hi ha una amb qui el fil vermell no es trenca mai. I aquesta és la persona de qui la Ming-Hi espera enamorar-se algun dia. Perquè diuen que quan trobes aquesta persona que l'avi de la lluna ha lligat al teu canell, ja no te'n separaràs mai més. I conte contat, aquesta història també s'ha acabat. Així que ja ho veieu. La Ming-Hi a la Xina, la Itza a la Mèxic, l'Anju a la Índia i nosaltres aquí, amb el nostre mirall, decidint si ser o no ser una nena. Què us sembla? Val la pena ser una nena? Jo crec que sí. Espero que hagueu gaudit molt i espero que la propera vegada que ens trobem per escoltar contes doncs sigui a la nostra estimada biblioteca. Un petó.